Aquest circuit permet als adults conèixer les seves habilitats sobre la bicicleta. A través del test de Powell sabran si estan capacitats per circular per la calçada o només pel carril bici. I aquest altre ajuda els més petits a familiaritzar-se amb les normes de trànsit. Cada cop més, equilibri i educació vial s'aprenen alhora. Perquè vagin creixent ja sabent que la bicicleta és un vehicle i per tant ha de respectar els senyals, s'ha de saber situar, saber circular correctament i per tant que comencin a conèixer els senyals bàsics, els stops, el cediu al pas, el semàfor. A Barcelona, els mateixos ciclistes, com a la resta de conductors i usuaris de la via pública, estem poc acostumats a tractar amb els altres mitjans. Pensem que, per exemple, a Alemanya o a Dinamarca, la seguretat viària es fa en bicicleta a les escoles. També s'organitzen cursets introductoris per a aquells adults que encara no s'han iniciat en el món de la bicicleta. Pels més experimentats, en canvi, aquest stand els ofereix gratuïtament una inspecció tècnica del seu vehicle. Perquè em centrin les rodes, em mirin els frens i la de la meva filla igual. I bueno, em sembla per la seguretat, no? També. Hi ha gent que li fa una revisió a l'any, anualment, i paga uns diners, però hi ha gent que no sap com té la bici i no es preocupa per fer aquesta revisió. Aquest és el problema. Les activitats a l'Arc de Triomf s'emmarquen dins de la Setmana de la Bicicleta, que té com a objectiu impulsar l'ús de la bicicleta com a mitjà habitual de desplaçament a la nostra ciutat. I és que qualsevol motiu és bo per posar-se a pedalar, fins i tot per generar música.